El palmito d'Aldaia ha sigut declarat bé de rellevància local immaterial el dia 10 de febrer. Per això ens hem traslladat al Museu del Palmito d'Aldaia per conèixer quina és l'opinió, sobretot de l'alcalde de la població, Guillermo Luján. Bon dia. Bon dia, què tal? Què significa per a la població i com no, per al museu que aquest reconeixement hagi plegat després de tant de temps? Bé, és un reconeixement de bé de rellevància local i material, però d'importància mundial, perquè el que treballem des de fa molt temps, des de l'Ajuntament, des del poble i des del sector que està organitzat a través del Gremi de Palmiters, és que el palmito artesà del món s'elabora així en Aldaia, la gran majoria. Per tant, aquest reconeixement de que és un sector nostre, artesà, del nostre municipi, d'esta manera el fiquem en valor i és un camí més, una pedra més en aquest camí complicat, que és donar-li valor a un sector artesà que té dificultats en aquests moments, però que a pesar de les dificultats, el que està lluitant i en col·laboració amb el Gremi de Palmiters és tirar endavant i afrontar els reptes de futur. Estem en aquests moments en el museu i el nostre entorn és molt particular i molt especial. Des de quan està aquest museu en peu? Pues al 2010 se va fer una restauració, una rehabilitació de la Casa de la Llotxeta, que és de finals del segle XVI, i el que pretén és que és el primer museu exclusiu de palmitos d'Espanya. Vol dir que en aquesta mateixa línia el que estem reforçant el treball de l'Ajuntament, del Gremi de Palmiters i dels propis palmiters, no? I és donar a conèixer al món sencer que els palmiters artesans del món es fan així a Aldaia. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, a vosaltres. Com bé diu el senyor alcalde, anem a conèixer també als palmiters. En concret, Carlos Taverner. Bon dia. Hola, bon dia. Què significa també per als artesans aquesta declaració que acaba de plegar? Pues la veritat és que és un orgull que finalment l'artesania del palmito, una artesania que tu més de 300 anys al poble, reba esta denominació. És com un premi, vamos. Un premi que també se trasllada a tota aquesta gent que d'una manera o altra s'ha dedicat durant segles també a l'elaboració del palmito. Sí, exactament. És un reconeixement als actuals i als que ens han donat a conèixer aquest ofici i a continuar-lo, a tots els que durant tota la seva vida s'han dedicat al palmito. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres els convidem a visitar el Museu del Palmito d'Aldaia.